Tot passejant pels carrers de la meva vila, veig pujar amb dificultat un carrer al típic pensionista que de tant passejar es mimetitza en l'entorn i t'apareix quan menys t'ho esperes, en qualsevol tipus de situació, per increpar-te o per ajudar-te o per tafanejar. També veig a una dona corrent pel carrer que puja amb el seu xandall a un ritme en el que sembla que no avanci, que s'hagués aturat en el temps. Com em passa a mi amb molts somnis, on no puc avançar i el dolent m'acaba enxampant. I seguint els passejos, a vegades em trobo a persones amb les que m'agafa el trastorn de la nominitis i no me'n recordo del seu nom. És una mica desagradable, la veritat. Passejar és una aventura, on cal estar atent. Do